deixem la Marta repassant per fer la llista i nosaltres ara el que volem, com us dèiem abans, és intentar trobar eines perquè a l'hora de fer aquesta llista precisament fem una llista el més correcta, el més apta, el més bona possible. Per fer-ho estem amb Francesc Xavier Sánchez, ell és llicenciat en Dret i especialista en Dret del Consum. Francesc, molt bona tarda. Benvingut. I és que jugar, evidentment, és un dret fonamental de tots els infants. El joc és eina innata de nens i nenes en tot aquest procés educatiu que sempre tant parlem. De l'entorn és una activitat lliure, una activitat pròpia. Tot això serveix, però clar, serveix tot això, però llavors com ho fem, no? Què és el que han de tenir aquests nens a les mans, què és el que hem de posar a la llista als adults, què els hi hem de regalar, tot això intentarem, amb l'estona que tenim, intentar desgranar-ho una miqueta. Francesc, de joguines n'hi ha moltes, per totes les edats. Els nens i nenes, tu què creus que els fa decidir? Ara veiem la Frem aquí que ens explicaven determinades coses, però què els fa decidir? Quins són els elements que influeixen a un nen de dir jo vull això, o vull allò? Això depèn de la franja d'edat que miris, no? A partir dels 8 anys cap als 12, entre 8 i 12, sobretot el que tenen els altres i els mitjans de comunicació, els anuncis de la publicitat, no? Moltes vegades hi ha una influència social molt bèstia que fa que demanis coses que has vist per imitació dels teus companys i companyes. Al principi, quan són més petits, el joc és una font de desenvolupament personal i et serveix per, en un entorn molt controlat de l'infant, poder reproduir situacions que veuen en la vida real i que a vegades els hi costa entendre. Llavors, experimentar a nivell privat, en un entorn controlat, amb les seves joguines, fa que puguin estar més tranquils, que controlin les seves angoixes i que puguin processar mica en mica amb el joc aquelles situacions que han viscut a la vida real. Per tant, en aquestes etapes inicials, potser allò que els hi permeti, triarien allò que els hi permeti reproduir el seu entorn. Exacte. I no entenen, i deies, això serveix per experimentar la realitat. Sí, moltes vegades, les relacions a la família, les relacions a l'escola, moltes vegades millor agafen els seus ninos i les seves nines i els posen com si fos una situació d'una classe, té la mestra que va explicant, si l'han castigat o el que sigui, la nina castiguen a l'altre ninot, i amb això va canalitzant totes les seves emocions i els seus sentiments, no? I aquí, en aquesta situació controlada, és quan relativitza i imitant, aprèn a conviure, no? Déu-n'hi-do, després suposo que aquí ja la publicitat ja agafa... Un cop es fan més grans i ja estan més acostumats al seu entorn, ja no necessiten experimentar a casa, llavors ja l'input arriba de la publicitat. Clar, aquest és el problema, no? Els estereotips socials i allò que la publicitat comercial ens ven. Ara estàveu passant unes imatges d'una botiga que intenta seleccionar una mica un producte una mica més especialitzat, que permeti el desenvolupament de la personalitat del nen sense masses estereotips, no? És un producte molt concret. Però si la publicitat ens dona un producte que ens fixa rols, que ens fixa maneres de jugar i a més algunes vegades amb valors que no són estrictament els que a l'escola ensenyem de convivència, de democràcia, d'igualtat i de pau, doncs llavors tenim un problema perquè és la publicitat la que ens marca què han de comprar i com hi han de jugar. L'argument també moltes vegades ve implícit en el joc que compren, no? Creus que s'ha avançat respecte a tots els estereotips de gènere que hi havia amb les joguines? Sí, hem avançat? La setmana passada consultava un estudi del Consell de l'Audiovisual de Catalunya que havia fet un anàlisi des del Nadal del 2000 al 2001 fins al Nadal de l'any passat, 2017-2018. I partíem amb que hi havia un 43% dels anuncis que tenien estereotips de gènere, per exemple, i l'any passat, no l'altre, havíem baixat a 32%. O sigui que havíem guanyat un 10% aproximadament de millora en els anuncis. Boi que aquest any, el Nadal passat, va tornar a repuntar 2 punts més d'estereotips de gènere, no? En general es nota bastant el treball de les famílies, el treball de les escoles i les ganes de fer un consum responsable de joguines. Llavors, això fins i tot ha canviat moltes polítiques empresarials que han hagut de modificar els seus productes i els seus anuncis perquè estaven començant a veure com els consumidors, les persones consumidores, eren reticents a comprar allò i canviaven de producte. O sigui que tenien una marxada important de clients i han hagut de reaccionar per tornar-los a recuperar, no? Llavors, allò de les nenes, nines, els nens cotxes, cada vegada els anem difuminant més
per sort, ja? Sí, el que O passa encara que, no? mira, amb Encara no anuncis tenim. encara tenim un 57% d'anuncis que juguen amb aquest estereotip de... 57% d'anuncis que encara van... Encara amb van aquest així, no? I llavors mires els catàlegs, i jo faig aquest exercici cada Nadal, i millor ja n'hi ha alguns que ja van canviant els colors blaus per nens, els colors roses per nenes, les imatges de nens i de nenes ja estan més barrejades, o fins i tot alguns catàlegs importants de grans superfícies aquest any han optat per posar la joguina sense nen ni nena, que cada un triï la que vulgui, no? Jo crec que sí, que almenys en l'àmbit teòric s'està fent una bona evolució cap a la igualtat de gènere i també la igualtat de tot tipus, perquè també han aparegut moltíssimes joguines que intenten evitar la discriminació cap a col·lectius vulnerables, com per exemple malalts o altres cultures, no? Un altre tema important és el de la franja d'edat, a l'hora d'escollir una joguina. Aquí van destinades les joguines. Si no s'adequa el nen o la nena a la franja d'edat al que va destinada la joguina o el joc, això pot afectar, també? Clar, aquí hi ha dos elements a considerar. Un és el psicopedagògic, per dir-ho així, de que la joguina s'ha d'adequar a les capacitats intel·lectuals, psicomotrius del nen i la nena, i per tant comprar una joguina que no és adequada a l'edat faria primer gastar uns diners en una joguina que no s'utilitzaria i després que no li serviria per res al nen, que quedarien allà arraconada. I l'altre és un element important, que és el de seguretat. La normativa de joguines, una normativa de l'any 2011, una transposició de la directiva europea, o sigui, per tant, a tot l'estat europeu, a tots els estats de la Unió Europea, el que no fixa com a obligatori posar l'edat de la joguina pel que fa al desenvolupament pedagògic. Però sí que diu que queda en mans del fabricant posar l'edat de la joguina, és obligatori posar-la, però a criteri del fabricant, a criteris de seguretat. Per exemple, si tu estàs venent uns patins per jugar al carrer, doncs has de posar a quina edat aproximada ha de tindre aquell nen, o quan ha de passar màxim aquell nen o aquella nena per utilitzar aquells patins. O, per exemple, si estàs fent un joc de química, segons els productes químics que posis allà, doncs hauràs de limitar l'edat a 10, a 11, a 12 anys. Aquestes coses, pel que fa a l'edat, és obligatori per temes de seguretat. I això sí que és molt important, perquè a vegades comprem, els pares i les mares, comprem una joguina i pensant, mira, això estarà bé, però no ens hem fixat en aquest marge d'edat i a part de que potser no li servirà intel·lectualment, per dir-ho així, també pot ser un problema molt important de seguretat. Ara anem parlant també de tot això. Ara estem veient molts, a les imatges, etiquetes, moltes etiquetes, molts tipus d'etiquetatge. Aquí veiem de seguretat, aquí veiem d'edat, abans veiem d'ecologia, si era comerç just, si no era comerç just. Francesc, en què ens hauríem de mirar les etiquetes? Perquè a vegades no les acabem de mirar del tot, no? Sí. Hi ha alguna cosa que dius, ostres, la gent s'hauria de mirar més aquest tipus d'etiquetes? Sí, mira, amb joguines sobretot el més important és mirar que tingui una marca oval que posa CE, que vol dir conformitat europea. Aquest és imprescindible. Si una joguina no tingués aquest símbol, voldria dir que és un producte insegur. És més, a vegades se'n troben d'aquests productes i les administracions el que fan és treure'ls de les botigues, precintar-los, i si el fabricant no és capaç d'acreditar que aquella joguina està homologada, es destrueixen. Per tant, pot ser realment perillós que no tingui el distintiu CE. I l'altre és mirar, sobretot, si el nen o la nena és més petit de 36 mesos, que porti un símbol específic, que hi ha un nen petit, com un símbol de prohibit aparcar, però amb un nen de fons, que vol dir que té peces petites i que no és apte per nens menors de 36 mesos. Hi ha hagut molts accidents en temes d'asfíxia. El nen o la nena petit, sobretot ara que parlàvem del seu desenvolupament, el primer que fan és experimentar amb la fusta, tocar-la, les textures i sobretot posar-s'ho a la boca, que és la seva font de contacte amb el món inicialment, no? Llavors, empassar-se una peça petita per un nen de menys de 36 mesos és possible mort per cas d'asfíxia. Llavors, això és molt important. Aquests serien els etiquetatges bàsics pel que fa a seguretat. I després, per exemple, n'heu passat d'altres, els jocs de química porten els mateixos símbols que qualsevol pintura, que qualsevol dissolvent, pegamento, etc. Aquí s'ha de mirar, perquè a vegades els pares i les mares, tradicionalment, a vegades, per exemple, et regalen, fan servir un pegament de bricolatge i al nen o la nena li fan fer un treball manual i vas a la botiga i compres aquell pegament, però aquell és per adults. Has de buscar el pegament que posi apte per ús escolar i que ja veuràs que no posa cap producte de nociu per inhalació o toxicitat. En canvi, moltes vegades hi ha aquests símbols d'etiquetatge. I sobretot els més importants són els dels videojocs, perquè darrere d'això no hi ha un problema de seguretat, però sí hi ha un problema de valors molt important. Podem controlar el consum tecnològic? Parlem de videojocs també, ara que has obert la
la porta, perquè molts infants s'enganxen a molts productes, no? A jocs, a la Play o al que sigui. Es pot controlar també? Això s'ha de vigilar? Com es pot vigilar? S'ha de vigilar molt, perquè nosaltres tenim unes dades de l'ús dels videojocs, és potser una de les joguines que més s'utilitzen, i hi ha unes franges d'edat i de continguts que la gent no li presta atenció. En els videojocs, a totes les caràtules, hi ha uns indicatius que et diu l'edat recomanada i, a més, els elements que fan que allò no sigui recomanat per infants. I moltes vegades hi ha símbols d'aquests on ja t'informen que hi ha un llenguatge groller, un llenguatge que, a més, a vegades és discriminatori, que hi ha accions de violència explícita molt importants, que hi ha discriminació de gènere o discriminació racial, per tant, són jocs xenòfobs. Sí, a l'etiquetatge ja, si es busca, es troba. Sí. El problema dels videojocs, quan expliques això, dius, ostres, i com és possible que això passi? Perquè el videojoc justament està fora de la normativa de jocs. És un producte audiovisual destinat a aquests, en concret, adults, i la gent es pensa que, com que la paraula videojoc porta l'aspecte joc, doncs ja està, és inofensiu. I no, són productes, com podria ser pel·lícules cinematogràfiques, que també segueixen un procés de classificació, d'acord amb els continguts que tingui, i moltes vegades no ens hi fixem. I el problema és que porten associats a vegades valors molt antisocials. A l'escola treballem la convivència, la resolució pacífica dels conflictes, i aquí et donen punts o medalles per matar l'enemic, per humiliar-lo, per denigrar-lo. És realment dur. I llavors, quan fas una reflexió d'aquests continguts i que a sobre t'estaven avisant, quan compres allò, penses, ostres, què he comprat? Què he comprat? I tot l'argumentari, en aquest cas és en primera persona, i és amb una sèrie de medalles per anar incomplint molts dels drets humans que tots i totes acceptem com a vàlids. I en els videojocs no és així, no? Per tant, entenem que aquest videojoc seria per utilitzar-lo persones ja formades, o ni això? Clar, la normativa el que permet és vendre aquests productes a majors de 18 anys. El que prohibeix és la venda a menors. Què passa? Perquè tots els nens i nenes tenen, o molts de nens i nenes tenen aquests jocs. Doncs per allò que dèiem al principi, què fa que triïn una joguina? Al boca a boca, a l'escola ell el té, l'altre també, jo també el vull tenir, això és molt divertit, juguem en grup, i llavors van i el compren. Qui el compren? Els pares i les mares, perquè són majors de 18 anys i van a comprar-lo i llavors li regalen, no? Els videojocs arriben molt directament als infants amb continguts molt inapropiats i ho hem normalitzat. Però ara, com això que deies, una de les grans tecnologies, com controlar-ho? Ara qualsevol persona que tingui mòbil, qualsevol nen o nena, i cada cop n'hi ha més a partir de 10 anys que tenen ja el seu telèfon mòbil, si estan connectats en xarxa, es poden baixar videojocs d'aquest tipus amb el Google Play o, vull dir, molt fàcilment. I en aquests jocs, quan verifiques que vols descarregar-te'l, ja també hi ha els símbols aquests que hem vist ara en aquestes imatges de l'edat i dels continguts de violència extrema, de discriminació, de llenguatge malsonant, etc. També t'avisen. I això, en les caràtules dels videojocs, la gent ho comença a veure, però a vegades desconeixen que en els jocs gratuïts que es poden baixar des d'un mòbil també hi són, no? Deixant els videojocs un segon, creus que aspectes com la creativitat, la imaginació, era el que estàvem parlant, la cooperació, el respecte, el tenen en compte també fabricants o els ideòlegs de les joguines? N'hi ha pocs. Hi ha pocs videojocs d'aquest tipus. Aquests aspectes es treballen potser més en els temes de joc físic, sobretot jocs de rol o jocs de taula, on tu has d'aprendre a respectar el torn, has d'aprendre a fer complir unes normes, saps que si et maten en el parxís has de retrocedir unes fitxes. Tot això que sembla poca cosa és una manera de socialitzar. I en videojocs això jo també cada any faig una ullada a totes les novetats que es presenten i quins són les màximes vendes. I mai hi ha videojocs d'aquest tipus. Sí que n'hi ha per més petits, de marques conegudes que també tenen figuretes més didàctiques, etc., i que també tenen la versió digital, on sí que fas certes accions o si pots jugar 2 jugadors pots col·laborar. Són videojocs per nens més petits, sí, però a partir d'una edat determinada la majoria són jocs competitius, jocs que no respecten a l'altre i on et donen premis justament per no respectar a la resta, no? Això és un greu problema, perquè estem treballant en l'àmbit de la societat per fonamentar aquests valors i després amb productes d'aquest tipus ràpidament ho destruïm, això, no? L'altre dia sentia també que tots els temes que hi ha ara de violència de gènere
i tots els esforços que fan les administracions públiques en els temes de sexualitat i afectivitat perquè hi hagi una cultura a l'escola i a la societat més d'acord amb el que necessitem, doncs moltes vegades els infants i els adolescents entren en contacte en temes de sexualitat i afectivitat a través de models dels videojocs que són totalment contraris en això, i hi ha un greu problema perquè s'està aprenent amb uns models d'algú que ha dissenyat uns jocs que no tenen res a veure amb els programes de les nostres escoles, no? Francesc Xavier Sánchez, moltíssimes gràcies per venir fins aquí. A vosaltres. Fins al 360, apassionant sentir tot això, i a més, que ja no eren coses que doncs és impossible de mirar, sinó de dir, no, és que ho tenim a la mà. Tot això que ens estàs dient està regulat i ja està. O sigui, es pot veure, a l'hora d'escollir un joc, a l'hora d'escollir un videojoc, es poden trobar les eines per decidir quin és bo i quin és dolent. Clar, i aquí és el consum responsable. Informar-nos molt, ser molt conscients del que comprem i assumir les conseqüències d'allò, fer una compra reflexiva, que és el consum responsable, reflexionar abans de comprar. Doncs aquest és el missatge. Moltes gràcies, Francesc. Nosaltres ara el que fem és, a través d'en Miquel López, ens en vam anar ahir al migdia al pessebre que estava fet al mig de la plaça Sant Jaume. I